Abans d'enviar un correu tenim la possibilitat de comprovar que ortogràficament sigui correcte. Anem a veure com ho podem fer. Mireu, crearem un correu nou. Examito la finestra. I aquí tinc el text. La comprovació de les possibles faltes ortogràfiques que fem és un recurs més que ens dona l'Outlook. Molt bé. Anem a picar aquesta icona d'aquí i ara em subratllarà de color vermell les faltes ortogràfiques. Com es pot arreglar això? Mireu, faig un doble clic en aquesta paraula per seleccionar-la i ara amb el botó dret del ratolí miraré les opcions que em dona l'Outlook. En aquest cas em suggereix que comprovació no hauria de ser en B alta, sinó que hauria de ser en B baixa. Doncs bé, faig clic aquí i automàticament m'ho corregeix. L'altre, possibles. Faig doble clic, botó dret i ara veig les diferents possibilitats i me n'adono que normalment la primera acostuma sempre la més correcta. Selecciono, perfecte. Un altre cop, ortogràfiques, veig que l'accent està malament, anem a veure què em suggereix, doble clic, botó dret i efectivament em dona la possibilitat de posar-ho amb accent obert. Fixeu-vos com aquí, per exemple, jo he tingut una altra falta, és aquesta paraula. En aquest cas, més hauria d'anar accentuat, però no me l'ha marcat com un error. Per què? Perquè dins del diccionari l'Outlook també té la paraula més sense accentuar, quan es refereix al període de temps. És per aquest motiu que no m'ho ha corregit. Per tant, penseu sempre que la correcció ortogràfica mai us garanteix el 100% que estigui lliure d'errors. A més, fixeu-vos com la paraula Outlook no me l'ha marcat com un error, quan hauria de ser perquè no és una paraula que estigui en el diccionari. No me l'ha marcat com a error perquè jo a les opcions li havia dit anteriorment que les paraules en majúscula no me les corregeix. Per tant, en aquest cas, com aquesta paraula és en majúscula, l'ha deixat tal com és. Ara jo estaria en disposició d'enviar... encara no. He de corregir això. Ara sí. Ara sí que estic en disposició d'enviar el meu correu.